hemos triunfado. Actor nada más, ¿sabes? Sin droga, sin nada. ¿Para qué? ¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa, Forocoche? Ja veig que avui se'ns ha enganxat la Celine Dion, feia dies que no en sabíem res, i és una d'aquestes cançons que, quan se't pica al cap, no te la treus mai més, eh? És pràcticament com la sintonia nadalenca de Què passa, Forocoches, a toc de cimbomba per saber què s'expliquen avui els surmanos. Escolta, què és? Ah, no funciona el micro. Home, Jair, ara no va el micro. No, ara no. Anava, durant tota aquesta estona ha funcionat. No, sí, aquí s'espatllen les coses, no? De sobte. No, s'ha mort, és en raó, Víctor. És raó, Víctor, s'ha mort. És que anava a dir una cosa, potser pensava que era censura, perquè anava a dir, què és això del Madrid, el pentacampeón? ¿Pentacampeón de què? Pentacampeón del món, o què? ¿Pentacampeón de què? No sé què vol dir. I el triplete ja està aquí, el triplete de què? Si no van guanyar ni la Lliga ni la Copa. Què és això? I aquest tio és calvo, a sobre. Això és el que passa quan fas un programa de ràdio amb Teledeporte posat, amb 24 hores, que dediquen més temps a explicar la victòria d'ahir del patint contra un equip japonès a la final de la Copa aquesta del món. Estic un dia sense mirar la tele i passa tot això i no em trobo el Madrid pentacampeón. Atención a ese ejemplar, es el corredor número 5. I en James enfadat. Ah, sí? En James, que sàpigues que potser marxa, perquè troba que juga poc. Que trobo que molt bé que el Premi al Madrid estigui patrocinat per Alibaba. No sé què és, però bueno. Vinga, nois, Forocoches, un tio diu, assevera, no entiendo el peligro de la electricidad. Tema serio. No lo entiendo. No, deixem-lo explicar. Diu, si hay corriente de electricidad, ¿puede pasar a nuestro cuerpo si la tocamos con la mano? ¿Y si llevamos guantes? Explícame un poco el peligro, porque hoy voy a tener que manipular unos electrodomésticos por dentro. ¿Unos guantes de plástico tipo dentista son útiles o se nota poco la protección? Se nota. Però què ha de fer aquest tio que ha de manipular uns electrodomèstics per dins? Això per començar. Sense saber què és l'electricitat. O no tenir molt clar els perills de l'electricitat. Sola de goma el primer. Això és veritat, això algú li hauria de dir. Sola de goma. Despullat i amb sola de goma. I si pots... Amb unes xancletes d'aquelles cangrejeres. Sí, senyor. I si pot ser tot el cos de goma, també, és a dir, que tu tinguis base de silici, millor per no enrampar-te, clar, hi ha hagut pinyos entre els xurmanos per veure qui donava el millor consell, no? El primer ja ha sigut... Se recomienda dejarlos enchufados y caminar descalzo sobre el suelo húmedo por si se produce un incendio. Clar, i aturaria les possibles flames, no? Exacte. Molt bé. Frenaria tot. És que, clar, aquest pobre no entén, clar, electricitat. Si l'únic que sabes d'electricitat és el que t'han explicat a l'escola... Que ja no me'n recordo. No, clar que no te'n recordes. Per què? Perquè no vas fer FP2, que és el que hauries d'haver estudiat. Que tots ho saben tot. Tots hauríem de passar. Jo ara, si pogués tornar enrere i canviar els meus estudis per FP2, ara mateix ho canviaria. Pues haver estudiat. L'únic que sé d'electricitat és muntar un timbre amb l'electro-L. No és poc, eh? Era pila, interruptor i timbre. No és poc, això. I ja està. I apretaves, feia ring... Ja és més que moltes persones, a Catalunya. Un altre xurmano li diu, mete los dedos en el enchufe, así se empieza a entender rápido. Que no li falta raó, perquè tots els que ens hem enrampat alguna vegada, aquell comença a tenir respecte ja per l'electricitat. Quan dura una enrampada? Que has pres la noció del temps. No saps si has estat 5 minuts enrampant-te o una dècima de segon. I de la llengua tonta. Què queda? Que intentes parlar després... És terrible, el que passa que ara salten a l'automàtic, salta molt ràpid. Molt com abans, que quedaven allà, i fins que no venia un tio amb un rem, bueno, allà, o sigui, que havies fet una croqueta, Era horrorós, Una impressió, enrampar-se. Fins a cert punt era divertit. Passa molta estona, llavors ja se't carbonitzen els peus, et comença a sortir fum de les orelles i probablement mor. Sí. Però una estoneta enrampat ens va bé a tots. A vosaltres us ha passat... Teniu torradora a casa? Sí. Us ha passat que es quedi un tros de croissant intentant treure'l amb una forquilla? Sí. I rebentar tota la instal·lació elèctrica a la casa? I tant que sí. Si no m'ha passat 15 vegades, no sé quan, però bueno. En fi, no, per això dèiem el dels automàtics moderns que abans, bueno... Mira, de petit, el meu germà va posar a dins d'un endoll un imant. És un imant amb la forma d'imant típica que encaixava perfectament a l'endoll, va ficar allà i van saltar els ploms de tot el barri. Ai, a Badalona! Es va cremar l'endoll i mitja paret. I amb ell no li va passar res, gràcies a Déu. Encara que es va quedar sense pestanyes. Home, ha sortit barat, perquè podia haver fet un forat negre i xuclar l'univers, perquè són dos... Està jugant amb forces molt... Sí. No ho feu a casa.
Va, un altre germano... Evidentment és el de ciències, eh? És el de... Sí. I tant, que és de ciències. Un altre. Nadie ha muerto de eso nunca. No sé por qué te preocupas. Toca sin miedo. Que experimenti, és que no hi ha res millor. Clar, i ell mateix ja, sorprès, quan ha vist que hi havia 15 pàgines de respostes, diu, a ver, si está desenchufado, ¿no debería estar vacío de electricidad? ¿Qué queda? ¿Una especie de pozo? Alguna cosa circulant allà, estàtica, electricitat estàtica. I hem acabat el tema, un senyor ha cantat i li ha dit, tu sí que tienes un pozo en la cabeza. Per favor, per favor. Escolta, i us vull deixar amb una pregunta que m'ha corprès. I mira que Foro Cotxes és difícil prendre. Que t'ha emocionat? M'ha emocionat. No, m'ha emocionat, no, m'ha espantat una mica, no? És un tio que preguntava directament, sense embuts, sense presentar-se, sense dir hola, me llamo tal. No, ha dit, ¿os pajeáis con Instagram? Per favor. Però s'ha fet un silenci una mica incòmode, no? Sí, perquè aquí tothom ha fet en el cap, Tots hem pensat, a veure si sí o si no. Aviam, deixa'm pensar quin tipus de censura hi ha a Instagram. Bueno, diu, la història va de un amigo que dice usar a veces Instagram. Dice haber tías muy cachondas. ¿Lo habéis hecho alguna vez? Va, no cal que respongueu, perquè jo m'he quedat loca amb la primera resposta que ha donat un ser humano que diu sí, i con AliExpress. Ens quedem molt intrigats de com s'ho ha fet en qualsevol cas. L'AliExpress ho explica en un altre post a part. Ah, sí? I és... Bueno. És molt sòrdida la cosa, o què? Sí. D'acord. Hi ha moltes dreceres estranyes a AliExpress. Doncs ho deixem a la vostra pèrfida i malaltissa imaginació, com s'ho fa aquest tio per masturbar-se amb AliExpress. No que vingui un senyor no! correu... No, que potser també es pot demanar, però... Pàgines web o mirant els productes que venen allà, no? Sí. Molt bé. Sí, es veu que hi havia cert determinat tipus d'articles que no diries mai i... Que, mira, hi ha fílies per tothom, eh? Sí, no te les acabes. Sí que n'hi ha per tothom. Gràcies, Jair. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?